projecte de Pla de Barris del Carmel, vull felicitar-vos pels 40 anys de trajectòria. La Fundació Tres Turons sou un referent en la creació de comunitat al voltant de la salut mental, amb una manera de fer molt inclusiva i transformadora que us fa únics. Vam començar a col·laborar en aquell 2018 amb la creació de l'aula ambiental de la Masia de Can Soler i amb el procés participat que va fer possible el futur parc urbà també de Can Soler. 7 anys més tard, o sigui, avui, i després de 2 edicions més de Pla de Barris, continuem treballant plegats en projectes com l'Hort de Salut Mental Comunitària, el Centre Cívic o el nou programa de formació i inclusió laboral per a persones adultes del Carmel. Us animem a continuar impulsant la inclusió social de les persones que conviuen amb una mala salut mental, trencant estigmes i obrint noves oportunitats. Esperem seguir compartint aquest camí amb vosaltres durant molts anys més. Us volem felicitar, Fundació Tres Turons.